Barcelona ha incorporat un nou museu al circuit artístic de la ciutat. És el Museu Europeu d'Art Modern. És a l'antic Palau Gomis i l'ha creat el col·leccionista d'art José Manuel Infiesta amb la col·lecció d'art de la seva fundació. Les obres, artistes contemporanis que treballen la figuració. Ens miren des de qualsevol angle, amb mirades desafiants o amb dolçor. Són les cares que espien el visitant des de les parets del nou Museu Europeu de Barcelona, que s'ha rendit a l'art de la figuració. Hi ha una gran generació d'artistes, de milers d'artistes, que han sigut menyspreats tota la vida i que la seva obra és realment important, com es pot veure aquí. I, en canvi, com que són figuratius, no existeixen. Eduardo Naranjo, Eloy Morales o Iván Carlos Franco són alguns dels noms que es reivindiquen des d'aquest museu, artistes que mantenen un lligam amb la tradició pictòrica o que donen un toc contemporani a la figura des del realisme o l'hiperrealisme. Les seves obres han trobat ara un marc majestuós on exposar-se a les sales del Palau Gomis que el col·leccionista i arquitecte José Manuel Infiesta ha rehabilitat. A mi m'ha gustat tant esto como esto. Una rehabilitació que no ha esborrat l'empremta del passat. Que parli l'edifici antic i que parli amb l'obra contemporània. Això enriqueix, no? Va néixer com a residència del comerciant Francesc Gomis, que li va donar nom. Després va ser ocupat per les tropes napoleòniques i va quedar molt degradat durant la Guerra Civil. Ara aquest palau torna a lluir amb tot el seu esplendor com a museu, ubicat al barri del Born, a tocar del Picasso. Carolina Rossich, TV3, Barcelona.